Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Recordem-nos fets històrics, símbols del nostre passat, perquè aquí per l'origen està bé, per la identitat. Perquè aquí per Així ha finalitzat la conferència institucional de la Diada a l'Ajuntament de Tortosa, un acte en què Quico Alcelio, el Noi i el Mut de Ferreries han reivindicat la llengua i la manera de parlar de les Terres de l'Ebre. D'aquesta manera han recordat els versos de la seva cançó, La Lliçó. Seguint la mateixa connexió marítima, els pagesos del Delta de l'Ebre ho farien també molt paregut. Escolteu ara estos versos inspirats en un pensament del nostre poeta Abu Bakr al-Turkushi, cantats primerament en català. També han fet referència a l'àmbit musical. En aquest sentit, han explicat els orígens de la jota a l'Ebre, citant així a músics i historiadors que explicaven les similituds dels cants dels pagesos ebrencs amb els càntics agrícoles àrabs. Per a aprendre bé la llengua, no hi ha altra cosa millor que parlar-la com a casa, conservar l'entonació, aprofitar les paraules que aquí sempre s'han sentit, que no es perde d'aquesta manera ni en la parla ni en l'escrit. Si aquí sabem agranar, ja no cal anar més a escombrar, i si tenim a pateixo, perquè comprem va callar. Quan més rica és una llengua i a més lloc sap arribar, més diverses les maneres i les formes de parlar, tant a les Terres de l'Ebre, a Mallorca o l'Empordà, a València, a Barcelona, no patisques que s'entendrà. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha volgut destacar la importància que han tingut els Quicos al llarg dels últims 30 anys per a les Terres de l'Ebre. I al llarg d'estos anys han fet més que música, han contribuït a crear identitat, a fer territori, a construir vegueria. Han ajudat a posar les Terres de l'Ebre al mapa, a difondre la nostra manera de parlar, així com la música i els nostres balls, que han aconseguit modernitzar partint d'un bagatge popular i tradicional. Els seus èxits musicals han anat lligats també a la transformació social de les Terres de l'Ebre i en aquest sentit són un referent de les reivindicacions del territori com ara la defensa del riu Ebre i la defensa de les llibertats. Tot plegat en un acte que s'ha realitzat a la sala de plens de l'Ajuntament de Tortosa.